Hola, sóc l'Imma Villegas i avui us porto una història verídica. Teresa de Calcuta, escrita per Laia de Ahumada i amb dibuixos de Sebastià Serra. Hi havia una vegada. Hola, em dic Ragni i visc a Calcuta, una ciutat molt gran al nord-est de l'Índia. Abans vivia al camp, però els meus pares no tenien feina i vam anar a la ciutat a veure si en trobaven. Calcuta és una bullidera de gent. N'hi ha per tot arreu. No us ho podeu ni imaginar. N'hi ha tanta que no hi ha prou feina ni prou cases per a tothom. I moltes persones han de viure en barraques fetes amb plàstics i cartrons. O al carrer, de qualsevol manera. Jo sóc feliç perquè visc amb els meus pares en una petita barraca i puc anar a l'escola i menjar cada dia un plat calent de patates i cigrons que m'agraden molt. La meva escola és una de les que va fundar la Mare Teresa de Calcuta. I m'han explicat que quan ella feia de mestra no tenia pissarra i escrivia damunt del fang amb un bastonet. Jo ara sí que en tinc de pissarra i tot i que m'assec a terra perquè en tinc el costum, el mestre té una tauleta i una cadira per seure. A l'escola m'han explicat moltes coses de la Mare Teresa. Jo no la vaig poder conèixer, perquè es va morir abans que jo nasqués. I em sap un greu. Ella era mestra i sempre deia una cosa que m'agrada molt. Sovint em sento com un petit llapis a les mans de Déu. I això ho deia perquè sempre feia el que li deia el cor. I es veu que tenia un cor tan immens que la feia compadir-se de tothom, sobretot dels més petits. Li dic Mare Teresa perquè era religiosa del Loreto, però abans de fer-se'n es deia Gonxa Agnès i vivia a Europa, que és on va néixer. A l'Índia va venir amb un vaixell i es va quedar molt sorpresa, igual que jo, de tota la gent que vivia al carrer. Va començar a fer classes en una escola de noies i les seves alumnes se l'estimaven molt, però un bon dia, mentre viatjava amb tren cap a Darjeeling, als peus de l'Himàlaia, va sentir que el seu cor esclatava de compassió pels pobres més pobres de l'Índia i que havia d'anar als carrers a servir-los. Dels rics ja se'n cuiden. Cuida't dels pobres, li va dir la veueta de Déu. I la Mare Teresa se la va escoltar i va posar fil a l'agulla. Va deixar el seu hàbit anterior i es va comprar la roba més barata que va trobar, un sari blanc amb una ratlla blava, i se'n va anar a viure al carrer amb els pobres. Temps després
Van anar a viure amb la mare Teresa algunes de les alumnes de l'antiga escola i amb elles va fundar la comunitat de les missioneres de la caritat i van prometre estimar Déu i el proïsme i estar sempre al costat dels més pobres i dels qui més sofreixen. Els qui més feien patir la mare Teresa eren els nens i nenes, que estaven sols i pidolaven pels carrers i buscaven algú que se'ls estimés una mica. Igual que faig jo quan estic trista i m'asseca la falda de la mare perquè em faci una moixaina. La mare Teresa volia estimar-los a tots com si fos la seva mare. Per això va pensar acollir-los en una casa i donar-los tot allò que necessitaven: escola, menjar i unes mares que els estimessin molt i molt. Després va fer el mateix amb els leprosos, que tothom defuig perquè els fa por d'encomanar-se de la malaltia, i també amb aquells pobres més pobres que morien sols al carrer. Ella muntava escoles per als nens i nenes enmig del carrer, recollia els moribunds i els aixoplugava perquè poguessin morir acompanyats, i per als leprosos construïa cases on podien viure tranquils. No us penseu que la mare Teresa tenia molts diners per a fer tot això. No, no en tenia gens, però tenia una cosa millor, que ja us he dit abans, tenia compassió. La compassió, com us ho diria, és un rau-rau que no et deixa ser feliç si els que tens al costat li passa alguna de grossa. I pel que es veu, la compassió mou muntanyes, perquè allà on anava a demanar diners, li'n donaven i podia fer-lo servir per a construir les cases d'acollida i fins i tot va poder construir la ciutat de la Pau per acollir els leprosos. I va viatjar per tot el món i va fundar cases per tot arreu. Fins i tot li van donar el Premi Nobel de la Pau. La mare Teresa va treballar molt. Sempre deia que ja descansaria al cel, perquè aquí a la terra hi havia molta feina per fer. Semblava una formigueta, perquè era petita d'alçada i molt alegre, i feinejava sense parar. Arreu del món sabien qui era, i quan es va morir tothom va estar molt trist, però per sort les seves missioneres continuen fent la seva feina sense descans, perquè la pobresa no s'acaba mai. A mi em sembla que la mare Teresa de Calcuta era com un fanal d'oli en la foscor de la nit. I això és molt important, perquè jo, de vegades, tinc por quan estic a les fosques. I tan bon punt veig una llum, em quedo molt tranquil·la. Es veu que Déu i la mare Teresa s'avenien i s'ajudaven molt. Vaja, que es tenien molta confiança. Per això, Déu va demanar a la mare Teresa que fos la seva llum entre els més pobres, i ella
li demanava forces per poder ser sempre la llum de la vida dels pobres. És així com, entre l'un i l'altre, els més pobres dels pobres de Calcuta i també del món sempre hi van poder trobar ni que fos un fil de llum, ni que fos un fanal d'oli en la foscor de la nit. Galeria de fotografies. Adeu!